Road to Platino? Així mateix es dirà. Top m'ha tocat. Hòstia puta. En Veigar no s'està movent. Pues, bueno, anar-hi anant. Ha jugat. Què t'has Rengar? Que vingui. Doncs està venint. Ai, ai. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, oh, oh! Wow! Joc, Nami. Joc, Nami. Està bé. Oh! Que bé! No tenen un jungler. No tenim smite. Espera, deixa de fer mal. I no l'ha matat amb l'smite. L'ha matat. L'ha matat amb Hòstia l'smite. puta, tio. Anem a fer el em va. Estic intentant tanquejar això que fa mal a l'àrea. Que bé, Que bé, això és el senyal d'un bon amic. És companyerisme. I no hi puc fer res, però faig el que puc. Good game. Espero que com a mínim l'Àlex. Oita, jungle, això està bé. Ara abans d'ara s'hauria de començar a veure la pantalla. La vaina de l'altre equip és una senyora vaina. Amb skin i tot. Puta nano. Juguen molt amb els seus campions. Oh, sí, no vols veure en Pike. Apa, en Pike du... Però que en Pike es diu Pike, o sigui, en Pike es diu Pike. Ja t'ho he dit que en Pike es deia Pike, i tu no es diu Bravewing, collons, perquè en Bravewing... Ah, se l'han canviat després. Sí, perquè clar, un és en Bravewing i l'altre és en Darkwing. Uau, ens carriegen, eh? Ens carriegen. Més els hi val que ens carriegen, eh? La gent no és... No és fidel a la No cova. és fidel. En la cova. No vol anar a És el mateix que el YouTube... És el mateix que el famós YouTuber. Bueno, el bot ja han matat la vaina, clar, és que sense flash contra un Pike, és que què vols? Ja ha sigut. Oita, i mata l'altre també. Pixada a la boca! En sèrio, com vols matar? A mi? De tota la penya que hi ha? A mi? O sigui, el tio Tenim un caça. Tenim un caça. Ha! Feia flash, nano. No s'esperaran mai. Apa, té. Silenci! Apa, ja Bona, està. bona. Vale, que aquell s'està apagat. Bona. No el deixa sortir! És fill de puta. Va, good game. Is the ranked? Yes. Anem bé. Nice. Has been slain. No riu. Tio, jo què sé, em pensava que... No tenim follower. Mare. No és tu. Mateu. Tens flash? Os! Uau! Will soon fall. La veritat és que sí. An enemy has been slain. Està fent molt bé aquest. Vinc! Vale, va. No ha passat res. Gary! Jace Castelló. No. Oh, merda. Dana Vidi. Yep. Yun ang day. Hola.
Just parlen en francès. Com es diu potser en francès? Peut-être. Putet? Milà, no menteixis. Oh no, oh no, oh no. Què collons ha parit aquesta? Ja, ens l'ha liat que flipes. Mata, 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 mata! Bé. Turret plating will fall soon. Prenderla? Gràcies, Déu. Vai xafar, nano. Aquest és prou formidable. S'ha arribat. Vale, Bé. Ostres, santa, nano. estem ara? És aquí? Sí. Ja. No puc, Mata, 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 una Ah, collons! No puc arribar. Et mata. No, no et mata, li fas mal. No! Amb l'E sí, amb l'E et mata. A dins l'E et mata. Carta el camp, base. Ja, gràcies, Martí. Que la puta no m'ha semblat tirar. Bueno, és que no. Vale, matem a la Caitlyn. Matem a la Caitlyn. Vale, això aquí. Mata? Aquesta, mata. Potser sí que es fa el drac, no puc fer res. Tindrà una visió al meu barril? Crec que sí. Sí, vale. Oh, vinc. Vinc, sóc aquí. Arribo. Opa, noia. És aquí, el tinc. Ja, però jo no marxo. On és? Com? Una que marxo. Sí. Ja s'ha pensat que marxava. No, tens l'oranyat allà davant. La Morgana no és a bot. Sí. La Morgana. A late game la Jinx és millor que la Caitlyn. Però farem bé. No ens hauria de dir això, si tenim... Si té cartes del Ward. Quina poquit. Serio. Let's get this party Què creus? He de jugar suport tota l'estona per carriejar bot? M'ha fet pagar cap? Sí, s'ha fet una placa. Mort, collons! Ets. Com s'ha mort? Crec que estan aquí, pot ser? No, és a dalt. Pot ser o no pot ser? Vols pagar aquest d'aquí? Ara vinc, un moment, quan s'acabi m'he ganat? Vinc. Ja se l'he acabat. He perdut el grodet, jo. Va, Martí. Merda! Ha! Pensava que el tocaria. I s'ha fet caca. No, ha posat el guard, allò.
Tens aquí? Sí, però no sé si... Oh, no l'has tocat! Sí que l'he tocat, sí. En sèrio, no li he fet slow? Ah, no, potser no l'he tocat. No. Deixa'm fer-me això, si us plau. Si us pedius. Hòstia puta, se l'esquiva tot per un pèl de puta. Vigila, vindrà l'Uliet, 100%, No, cap a base. Tu. Oh, va, cucu! Apa, què ha No era passat? time to go, no era time to go. Oh, Henry! Què ha passat? Time to go, brother. Ara no marxarà cap a mi. No, es queda aquí top a matar-me. El bot. Top a matar-me. Hòstia puta, tio. You said no. The lie detector test determined that was a lie. Mata, mata, no em matis. No. Gnar, porta't. Porta't bé, Gnar. Jo no t'ajudo. Gnar també, jo. Estic venint a per aquesta. Merda! Vinc. Ojo que hi ha Gnar també. No sé si morirà. Jo estic pujant, però... Que doble! L'ulti! Tu saps on tornava? T'arribes tu? Sí. Mores. I ha tornat! Ha tornat! Què cardes? Qui collons en su sano juicio fa això? O sigui, això és un rec de puto manual. Ja varen d'aquí un minut. S'han mort tot el del nostre equip, Sí, bueno, tant és. Hem fet Merda, objectius. ve l'Udir. Hem anat cap a l'altra banda, Si vols us faig anar cap a top. Ah, no. No sé si és gaire un per un. En Narte deu tenir intent. Aquest Udir està tiltejat a l'infinit. Tu, gaire, què collons és això? Quin fàstic. Dios! Estic arribant ja. Oh, nice. Què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Cal. És que bé. He matat una mosca, Marçal. Estava allà mentre pixava, estava allà al vàter. I li he dit, sí. I a la que he tirat la cadena l'he espantat i l'he fet anar avall i cap avall que ha anat, tu. Se l'ha tragado el agujero. No sé què fer. Diríem ja? Quasi el mato, Marçal, en sèrio, tio. Això t'ho has de fer mirar, Ja, no sé. Bueno, jo estic sol. Estic sol. Tens un Warwick pujant pel riu.
Merda! Ha fet flash en Rakan, quasi el mata. És molt dolent, no és dolent, no, és molt dolent. Soc pell, Tinc bloquejant aquí dalt. Soc pell. Són subnormals, no m'han matat. Get some. Va, tenim un arribant aquí. Això ho hem de fer contra la família. Jo és que no sé si és aquí no l'arbust aquest. No, no hi és. Vinc. Vols dir que és bona idea, no? A summoner has Ep. Aquí cardes. Que no fidegi. Pots escriure-li que no fidegi? Estic farmejant més bé jo que en estic flipant. És... no, encara és aquí, és aquí. És aquí dalt, aquí dalt. Estic estan estat xafant bot. No, Morgana, no. Morgana, que ens hi millor. has destroyed a turret. Home. Get some. Va. No arribo. Merda. No em vull acostar. Mira, és aquí. Fa por això, tio, tinc molta por. Me la mates, Ai. La Morgana i en Javier sí. Hòstia. What? Marçal, què collons ha passat aquí? Hòstia puta, els he enxafat que flipes, però flipes. Per què? El top ja, a mi, o sigui, el nit el matava i el top l'he encaixat tantes vegades que pobre Nart, tio. Molt dolent era el Nart aquest, Però Uau! molt, Aquesta Morgana deu estar flipant. Sí. O sigui, entra una partida victòria. No deixo de dir honor. Potser no li ha comptat, Ja, és que joder, ha entrat aquí per... Ai, de sèries, apa. Sí, el de top sí que no en tenia ni puta idea. Mira damage don. Martí. La Morgana no ha fet mal. Ah, i el cop que m'he mort jo? Saps com m'he mort o no? A la jungla. A la jungla. Que els d'altres aquí deuen pensar, quan hem matat en Gragas? És que és el que està pensant jo, dic, quan collons t'has mort?